sweet Lord, oh my Lord, my sweet Lord. I really wanna see you, I really wanna be with you, I really wanna see you, Lord, but it takes so long, my Lord, my sweet Lord, my Lord, oh, my Lord. I really wanna know you, I really wanna go with you, I really wanna show you, Lord, that it won't take long, my Lord, my sweet Lord. Aquesta que és la marxa enrere, vale? Quan volem frenar el vaixell, aquí no hi ha freno, com els cotxes. Què fem? Portem les dues palanques cap enrere. Sí? Què més hem dit que hi havia aquí? Mireu, què hem dit que era això? Un telèfon, eh? Que dic, mira, escolta, què menja? Peix, molt bé. I els pescadors treballen dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres. Tots els dies menjaran peix. A veure. Quin és el primer dia? No, dilluns. Dilluns és el primer dia. Per què no mengen peix? Superparada d'aquest grup, És molt trempat, m'encerteu totes les preguntes. Hi ha xarxes de diferents colors. Quan anem a pescar a sota de l'aigua, arran de terra, de quin color seran les xarxes? No, si és enmig del mar seran blaves, i si és al centre de la sorra, de quin color és la sorra? Si un marró així grogós, doncs llavors la xarxa serà del mateix color. I si